Bon dia, bona tarda i bona nit a tots els que ens estigueu veient. Avui només tenim Krypton Bro Junior, a pesar de molts de vosaltres. Ja vam avisar a l'últim vídeo que segurament hi hauria algun vídeo que faria un dels dos. En aquest cas, avui us portaré jo, el Krypton Bro Junior, perquè, a més, parlarem d'un dels millors personatges que té el món de DC, que és Batman, que, com sabeu, alguns de vosaltres és el meu preferit, i comentarem un dels últims productes vinculats a aquest personatge i també, tranquils, que hi haurà més coses. Hi haurà, al final del vídeo hi haurà un apartat de notícies i comencem. No serà molt llarg, us prometo que no serà molt llarg i, a més, us vull dir que això serà setmanal. Tornem a les andades, han passat vacances, han passat les excuses i tornem a estar aquí. Una miqueta més de llum, vale? Semblava això a la Batcova. I no enganyem a ningú, jo no sóc el Batman, per molt que més vulgui, m'esforci, surto a les nits disfressat, no ho sóc, vale? Fora bromes. Primer de tot començarem amb el reixopó, les tradicions estiguin els Cripstoms Brons junts o separats, el reixopó amb la vostra tassa preferida no faltarà mai, no és la meva, és la vostra. I ara sí, fora conyes, començarem, vale? A veure, alguns ja ho sabreu, alguns poder no. Ha sortit un últim producte de Batman i és un producte d'animació, es diu Batman Caped Crusader, vale? Ha tingut molt d'èxit, ara faré una primera impressió i l'anirem desgranant una miqueta, d'acord? És una sèrie que darrere hi ha gent important, diguem-ho així, És una sèrie que ha sortit ara aquest estiu, va sortir a l'agost, i és una sèrie que ja tenia pendent de comentar, però bueno, el que diem, l'estiu dels... vale? No direm paraulotes. És una sèrie que està darrere un dels creadors de Batman, la sèrie animada, que qui no hagi vist Batman la sèrie animada, jo ho recomano moltíssim. De fet, qui no hagi vist res de Batman, és un gran producte, és el producte amb el que s'ha de començar a veure Batman, sota el meu punt de vista, perquè és on més veus aquella... és on més veus l'essència Batman, és on veus aquell... on surten tots els personatges, si no tots, la majoria. A veure, no sóc un erudit del còmic, però surten molts personatges perquè la sèrie té molts capítols, d'acord? I, a més, és una sèrie que els capítols, més enllà d'un parell que van junts, són autoconclusius, comencen i acaben, i són capítols on t'explica els personatges de Batman, el món de Batman. Està molt completa i és una passada i aquell to no s'ha repetit mai, vale? Llavors, darrere d'aquest nou producte d'Amazon, que des d'aquí em trec el barret per Amazon perquè aposta per aquest tipus de productes i és bo que tinguem diferents productes de DC amb diferents cases i plataformes, perquè trobo que fa un gran favor i, a més, dona una llibertat creativa, no? Tot i que tinguem gent vinculada, òbviament, al món de Warner i HBO, però en aquest cas tenim també el Matt Reeves i tenim el J.J. Abrams, vull dir que no són gent d'anar per casa, vull dir, entre el Bruce Timm, Matt Reeves i altres productors, òbviament, però Bruce Timm, Matt Reeves i J.J. Abrams doncs, han fet un gran producte que, com dic, no pretenia doncs, estar a l'alçada de la sèrie animada, ni pretenia substituir-la, ni ser la nova sèrie animada, perquè per això ja està la sèrie animada, però està a l'alçada. És a dir, no supera les expectatives, però per qui les tenia altes es pot veure sorprès perquè és una gran sèrie. Té 10 capítols, a més dels dos últims, doncs hi ha un fil de la sèrie que, tot i que el capítol comença i acaba, la història, hi ha una petita història entre línies que s'acaba de concloure en els dos últims episodis i va vinculada a un dels grans personatges o, en aquest cas, doncs, d'enemics del Batman, no? Farem una mica de spoilers, ¿vale? És una sèrie que ja està a l'Amazon,
no són grans spoilers, són també quins personatges sortiran, sobretot. Vale? Això sí que ho comentaré. Vale? Um, no vull deixar tampoc molta estona la imatge de Batman, però era perquè veiéssiu el to. No? És un to molt noir, molt detectivesco, està ambientada en els anys 40. Primeres impressions sobre aquesta sèrie. A mi m'ha agradat molt, m'ha agradat moltíssim. És fresc, el dibuix està bé, és innovador, és diferent i, a més, els personatges són diferents. No? Els personatges, en aquest cas, són una mica diferents, sobretot amb un dels villanos, no, de Batman, que, bueno, molt conegut perquè, a més se'n farà una sèrie d'aquí ben poc, live action, però el tema de, per exemple, com a curiositat, no, el Pingüino, no? Aquí no és el Pingüino, és la Pingüina, és la Oswalda Cobblepot, i és una personatge superguai, la veritat. És molt guai perquè, a més, té molta interacció a la sèrie. Vaig a compartir algunes imatges, i així veieu també vosaltres mentre jo vaig comentant. És una personatge que té el mateix poder que podria tenir Oswald Cobblepot, no? El Pingüino. És que té la mateixa presència. És més, hi ha un moment que tenen una petita lluita que te la creus més perquè físicament ella és alta, corpulenta i s'encara amb el Batman, no? Com veieu, aquí veieu una de les escenes, no? És una de les coses que em va xocar més, no? Perquè no me l'esperava i és del primer capítol. No desgranarem capítol per capítol, sinó poder alguns capítols i alguns personatges. M'assistiré d'una web que està força bé, que he trobat aquí, d'acord? Um, i va, doncs, personatge per personatge. La Harley Quinn també és una dels personatges que m'ha agradat molt perquè inicialment és la psicòloga del Bruce Wayne. Tu ja, evidentment, saps que aquell personatge és la Harley Quinn, però tu en el moment, doncs, quan col·labora amb la policia de Gotham i tot això, doncs, no te la imagines perquè té una estètica també diferent, més apropiada als anys 40, no? I després quan surt Harley Quinn, que té allà alguna de les seves preses, no? És molt interessant i és molt guai de seguir, no? És totalment Batman, per molt que hi hagin canvis. Llavors hi ha la Catwoman. M'encanta el tratge de la Catwoman en aquesta sèrie. És superclàssic i, a més, està super ben fet. Llavors, bueno, podríem dir que és una gran personatge. Per altra banda, també tenim altres personatges com la Bàrbara Gordon, que veieu, doncs, que aquí, com ja passa de Batman, el pare és afroamericà, aquí només surt la filla, però el pare també ho és. Encaixa perfecte. Doncs són aquests petits canvis, no?, amb els que jo em refereixo, que són canvis frescos, que canvien la història, no? A l'Alfred Pennyworth, un Pennyworth més estil d'algun dels còmics de Batman o de les primeres del Tim Burton, un Pennyworth molt més majordom que exsoldat, no? Que és el cas de l'Alfred Pennyworth. I, en definitiva, una sèrie molt recomanable, amb un Batman molt, molt comiquero i molt noir, amb unes històries molt ben fetes. És una sèrie que és perfectament consumible en cosa de 2 dies, i recomano moltíssim, sobretot per al desenvolupament de personatges. El comissari Gordon està increïble. Aquí us posa també els actors bueno, en aquest cas, doncs, que posen la veu. Ho fan tots molt bé. Jo me l'he mirat en anglès, però te la pots mirar en castellà, que també ho fan molt bé. Una de les personatges és la René Montoya, que surt ja a la sèrie animada. És una creació també del Bruce Timm, i la veritat és que molt bé. El Lucius Fox, és que estan tots. O sigui, tots els que han d'estar estan, i llavors venen personatges que poder els que no som tan aficionats al còmic també surten, que és aquesta personatge, que hi ha un parell d'episodis que sembla que estiguis veient episodis de Scooby-Doo, vale? Perquè són una miqueta poder més fantàstics, però llevat d'aquests 2 episodis, tota la sèrie té una lògica molt anys 40. De fet, la Batcova
és una Batcova molt rudimentària o amb les eines d'aquells anys, no? I és molt interessant. Però bueno, aquests 2 episodis que esmento doncs, no són dolents, tenen segueixen la línia totalment de la sèrie, per molt que se'n vagin a llocs una miqueta més fantàstics. Vale? És el cas d'un d'aquests personatges que surt a un dels capítols. I una de les millors històries, que és la del Dos Cares. Aquí veiem el Harvey Dent amb el Bruce Wayne i doncs, en una de les històries li passa això. No explicarem com, perquè a qui li interessi doncs, que es pugui mirar els capítols lliurement. Ja he comentat que hi havia alguns spoilers de personatges sobretot, però no entraré molt en les històries perquè valen molt la pena i és molt recomanable. I un dels personatges que a mi m'agrada molt, que és el detectiu Harvey Bullock, que és el típic detectiu corrupte de la hòstia. Hi ha una sèrie que jo recomano moltíssim vinculada al món de Batman, que és Gotham, que en aquesta sèrie el Harvey Bullock i el comissari Gordon per mi són espectaculars. Tothom ho fa superbé, però és que aquests 2 personatges es mengen la sèrie i la recomano moltíssim, ara que estic parlant de productes Batman. Vale? I bé, brutal la sèrie, la veritat és que aquest personatge onomatopeia jo no el coneixia, vale? Doncs òbviament surt dels còmics. Bueno, poder no és la història dels capítols que més em va agradar, però bueno, la història està molt bé i se segueix molt bé. Aquesta sí que em va agradar molt, el Clayface. La veritat és que és un dels millors capítols, més enllà dels del Harvey Dent, sota la meva perspectiva. I això és que em recorda Scooby-Doo, és que els fans de Scooby-Doo ho veureu en seguida. Hi ha un personatge de Scooby-Doo que és literalment aquesta estètica, no? Però bueno, això ja com a curiositat. La sèrie, la veritat és que és molt bona, és molt bona. I a més, és que faran la segona temporada perquè és que ha tingut un munt de visualitzacions, la gent ha donat molt bones opinions, la intro és espectacular, a l'últim episodi, l'última escena és totalment... És que hi ha uns guinyos a la gent que ve de la sèrie animada, o sigui, és com honorar la sèrie animada sense voler trepitjar-la. I a sobre portant producte fresc i producte nou. Això és el que m'agrada de Batman Caped Crusader. I la veritat, és una sèrie que se'n faran més temporades, sobretot pel to que té, per l'ambientació, està molt encertada als anys 40. El Batmòbil, per favor. El Batmòbil m'ha recordat el Batmòbil del Matt Reeves si The Batman fos als anys 40. Vull dir, aquesta idea de fer un cotxe, un Batmòbil, doncs que podria ser perfectament un muscle car o un cotxe de l'època o del moment en què es troba la sèrie, sense parifernàlia, sense extravagàncies. És un cotxe discret, negre, però que t'atraparà i t'atraparà. Vull dir, està molt ben fet i sense ser una review super professional i, òbviament, això és una review d'un xaval que li agrada Batman. No sóc ningú per dir-vos si és dolenta o és bona, però jo, que sóc molt fan de Batman i que tenia moltes expectatives, realment no és la sèrie animada, però és que està molt a l'alçada. Vull dir, és que és molt digna cosina germana. Vull dir que competeix allà mateix i està molt ben feta i es nota que hi ha gent darrere que ha estat sempre vinculada al món de Batman com és el Bruce Timm, no? Dit això, mireu-vos la sèrie animada. És que això ve... O sigui, poder per la gent que no ha vist la sèrie animada és un producte super normal, perquè no ha creat un precedent de com és una sèrie animada estil més adult, no? La sèrie animada estava feta per nens, estava dissenyada perquè agradés als nens, tot i que tenia tocs adults, però no adults amb violència, i aquí sí que n'hi ha comentaris, aquesta està qualificada per nens de 13 anys, mínim, llavors, òbviament, es nota que poden morir personatges o poden passar coses a nens. Hi ha un d'aquests 2 capítols més fantàstics que hi ha nens vinculats, que passen coses amb nens que desapareixen i llavors on això tot abans estava molt mirat, en aquesta no tant, no? Poder el que més m'ha fallat per posar una nota, per posar un toc negatiu, és que no m'ha agradat molt, per exemple,
la relació Batman-Alfred-Pennyworth. Poder m'hagués agradat un altre tipus d'Alfred o... És que jo sóc més de l'Alfred que ajuda, més que aporta doncs, també poder físicament, no físicament, però intel·lectualment, no? Com veiem a The Batman, per exemple, no? O com veiem a Batman v Superman, o aquest Alfred més vinculat a l'acció, poder, no? Diguem-ho així. També, per altra banda, les parts on és Bruce Wayne, el primer episodi em va donar moltes bones sensacions allà amb la festa en el barco, amb la Cobblepot i tot, però després és tot allò de la psicòloga... Els canvis de veu aquests, poder m'ha passat també perquè la veia en versió original i poder m'ha costat una mica més aquest registre de l'actor, de la veu de quan és Bruce Wayne, sembla super un xaval de 18 anys i després, inclús quan està amb l'Alfred, que dius que no t'està sentint ningú, estàs a dins del cotxe només amb ell, no cal que posis la veu de Batman i ell posa la veu de Batman, no? Després també amb el tema veus, no sé si és el meu Amazon o la meva tele, però amb el tema veus ha passat alguna cosa que en algun moment sentia molt fluixa una de les veus en un diàleg i després jo pujava la veu i no era la meva tele, sinó que era... Vull dir, poder aquí amb el muntatge ha hagut alguna cosa, no ho sé, però bueno, en tot cas, no t'espatlla ni molt menys l'experiència de veure aquest seriote que s'han tret els d'Amazon. Vull dir, és que això és brutal. Vull dir, és que amb això és una de les coses que jo insisteixo molt, que a DC tenim sort, com aquell qui diu, perquè vale, no ho tens tot a la mateixa plataforma, no tens aquesta continuïtat de to, però és que tenir diferents productes amb diferents tons, amb un Batman diferent, amb diferents mons vinculats a Batman, no? Vull dir, ara tindrem productes, ja ho sabeu, però Joker 2, amb un Joker que és el villano de Batman, amb una Harley Quinn de la Lady Gaga, amb un to super madur i super dur i psicològicament que et destrossa, però també tens una sèrie animada de Batman, també tens el món del Matt Reeves funcionant a tope, ara sortirà Pingüino, vull dir, anem a veure, això és increïble, no? I ja per acabar amb el tema Batman Cape Crusader, posaré una nota per fer una mica la broma, d'acord? Serà una nota, doncs, molt personal i amb ganes de que facin més. Jo ara en aquesta li posaré un 8, perquè m'hagués agradat, per exemple, que hi hagués aquest poder més capítols i alguna cosa més treballada, com tipus, no ho sé, ja et dic, poder no calien certs personatges i poder calia més una miqueta doncs, de món de Gotham. M'ha faltat també veure molt de Gotham, no? M'ha agradat molt el que he vist de Gotham. Els típics apartaments, amb el signo de motel, en un dels últims episodis m'ha agradat molt, però aquella estética que tenia Batman, la sèrie animada, super Tim Burton, allò haurien d'haver pogut fer una miqueta d'anys 40 i mantenint Tim Burton, no? Però bueno, com que és tan bona de guió i tan bona amb els personatges, li poso un 8 i se'l mereix, i es mereix més nota, però segur que la segona temporada, que estarà en ello, s'estarà fent, o s'estarà proposant, espero, hi hagi com més l'última escena de la sèrie, aquella bum, bum, Batman, i tal. Doncs li posem un 8, ¿vale? Ara parlarem de el pròxim producte que no puc esperar i està molt vinculat a aquest món de Batman, que és el que va crear el senyor Matt Reeves, d'acord? Em refereixo, com no, us posaré un petit vídeo, bueno, no un petit vídeo, però una... És que aquest últim m'ha encantat i el poso perquè és que és brutal, no? I know what you are. És això, no? És que és la sèrie del Pingüí. És que aquesta sèrie és que estarà tan bé, o sigui, estarà tan bé aquesta sèrie perquè ja es veu el to, es veu que el Matt Reeves ha estat al darrere, es veu el personatjasso que farà un altre cop el Colin Farrell. És que serà increïble aquesta sèrie, és que ja es veu. Si heu vist els tràilers i els personatges que sortiran, amb el Maroni, és que sortiran molts personatges del món de Batman i a sobre vinculats en el món de Matt Reeves, no? Jo crec que això serà una de les sèries de l'any, o sigui, del món de The Batman. I a més, el que més m'agrada d'aquesta sèrie és que
estarà ambientada, o sigui, estarà ubicada una setmana després de The Batman i acabarà que ja serà The Batman 2. Vull dir, aquesta continuïtat amb el món del Matt Reeves de Batman, o sigui, quin moment més dolç per ser fan de Batman i per ser fan d'aquest Batman. Ho sento molt, perquè us agrada Superman. Espereu-vos una mica més, que falta poc per al vostre Superman o per un Superman, però és que jo amb aquest món de The Batman em moro, ¿vale? Llavors, coses a comentar. Surt el dia 19, ¿vale? Les promos són molt guais. Ja va sortir una promo d'una rotonda de Gotham amb uns camions, amb el Maserati de color lila, que ja es veu a The Batman, del Pingüino. O sigui, la promo és èpica. I falta més promo, sisplau, doneu-me més promo, doneu samarretes, doneu contingut, perquè la penya vol saber d'aquest Pingüino i a més és una cosa superinnovadora. Fer una sèrie que continuï part de la pel·li, o sigui, en el món de DC no s'havia establert encara aquesta hegemonia entre sèries i pel·li. Hi havia sèries de la CW, que tots sabem el que eren, però no estaven vinculades al món de les pel·lis de DC. Amb Krypton, que és una sèrie, jo em pensava que farien alguna cosa, però no. Al final va ser una cosa totalment fora de Man of Steel i tal. En aquest cas no. Pingüino estarà... Bueno, òbviament surt el Colin Farrell, podeu dir que és continuació absoluta de The Batman i això es mereix un aplaudiment per part dels fans de DC, perquè això és nou i això em mola molt. I això, per exemple, els de l'altra casa ja ho tenien, tot i que les últimes sèries siguin una gran d'allò, però, bueno, és d'agrair, ¿vale? Com us he dit, no m'enrotllaré molt amb aquest vídeo perquè jo crec que la xitxa i els vídeos interessants seran a partir de que tinguem ja contingut. M'hagués pogut estendre més amb Batman Caped Crusader, però sé que la sèrie d'animació no és per tothom, és un producte que mai ha sigut per tothom, però jo recomano que la gent que no és molt fan de les sèries d'animació entri totalment perquè val molt la pena. La veritat és que val molt la pena. No us arrepentireu, el to, la música de Batman Caped Crusader és increïble i els personatges també ho són. Si us agrada Batman, sens dubte, si voleu mirar és un producte nou i si voleu anar a sèrie animada i fer Caped Crusader, teniu feina perquè hi ha molts episodis de sèrie animada, però bueno. I per últim comentarem les notícies de DC, que no n'hi ha moltes, però hi ha coses molt interessants sobre uns personatges que són molt importants en l'univers de DC. Vale? Jo faig servir un perfil de Twitter que m'encanta com presenta les notícies i com ho fa. És aquest, jo li faig publicitat, és un canal en anglès, no sé on ets, però ho fas molt bé, i jo et segueixo les notícies des de tu, perquè a més és quasi diari que ell troba alguna cosa, no? Llavors, s'està parlant molt d'una possible confirmació per a la sèrie de Lanterns, que com sabeu és una sèrie que serà a HBO, serà un to en plan True Detective, i s'està parlant del Josh Brolin com a Green Lantern de Hal Jordan. Per tant, un Hal Jordan també madur. A mi m'encantaria perquè és un actoràs, a mi m'agrada molt Hal Jordan, Hal Jordan també, però el Josh Brolin m'agrada molt. No està confirmat, però, bueno, una de les notícies és aquesta. Més notícies, no? Què s'espera de Joker 2? Doncs ni més ni menys que 70 milions en l'opening. Jo crec que en farà més, sincerament. Poder frena el tema de que sigui una mica musical, però això jo crec que... no vull que mori d'èxit la pel·lícula, no morirà d'èxit, però poder fa una mica menys que la primera, jo crec. Però bueno, la gent parlarà. Bones notícies per la sèrie d'El Pingüino, com diem, és una sèrie molt esperada, i és que a Rotten Tomatoes doncs, té un 89% d'aprovacions, no? 28 reviews. Jo crec que és una molt bona nota, no? Per ser una sèrie de l'HBO, amb la pressió que té fer un producte de DC sempre, no? Doncs crec que està molt bé.
Més coses. Bueno, les reviews de Penguin no són molt bones. Pels fans de Superman, no us preocupeu, que només falten 10 mesos per veure el nou Superman del James Gunn, Superman, la pel·lícula, i jo també tinc moltes ganes, tinc moltíssimes ganes, i ja està. No, res més a dir. Ja hem comentat aquest Superman, no entraré molt en detall, però tinc moltes ganes de veure com ho fa aquest actor i quina és la història que ens vol explicar el James Gunn. Ja veurem. I, bueno, ja us comento, no hi ha gaires coses, però bueno, el món de DC no descansa. També vull dir una cosa sobre el món de DC, no? Bueno, Peacemaker 2, que serà el producte que seguirà a Superman, ja ho va confirmar el James Gunn, doncs han acabat que surti Superman, el segon producte serà Peacemaker temporada 2. Tenim més actors que s'estan valorant per fer de Green Lantern i tenim doncs Ewan McGregor, Chris Pine i el Timothy Olyphant, que també és brutal, sobretot a la pel·li de Hitman. Bé, diferents notícies, no les comentarem totes, també es va esmentar Matthew McConaughey. Vull dir una cosa amb el tema de James Gunn i Superman i de més. A veure, a mi m'està molt bé que estigui havent una mica de silenci i les aigües calmades amb el tema Superman. No podia ser que es filtrés cada setmana una foto del rodatge, això és insostenible, era insostenible i això el fan de DC és que no ho agraeix perquè per molt que hi hagi xitxa per comentar pels que fem contingut o per qui li interessa simplement, és que és esgotador i tu no et vols espoilejar constantment. No? A Marvel no sol passar i DC no ha de ser la casa que passi constantment això, no? Llavors, bueno, doncs des d'aquí, gràcies James Gunn per tenir aquesta privacitat de tot, no? Perquè és el que esperem, no? Que sigui una cosa que quan vegis el tràiler et sorprengui, no? No gaire més, el Krypton Boy Jr. ve i se'n va. Intentarem estar els dos per reviews com The Pingüino i Joker 2, òbviament, els tindreu al canal molt ràpid. I, nois, poca cosa més. Mireu-vos productes de DC a casa, home. Està l'HBO patat de productes de DC. Teniu Aquaman 2, teniu totes les pel·lis de Batman, molt de contingut en català, sobretot, i castellà, a anglès, tots els idiomes. No sigueu tímids. Veieu-vos Caped Crusader, que tenim a diferents plataformes productes de DC, i això és una gran sort. No és una secta com els que has de tenir la plataforma, si no, no veus cap producte de l'altra casa. Però no és del tot així, perquè hi ha coses com de Spider-Man, hi ha molts productes a tot arreu. Per això s'ha de tenir tot, per això s'ha de tenir tot. Res més. Venen vídeos setmanals. No és broma. No us espanteu. Seguiu-nos a les xarxes socials. Seguiu-nos al YouTube. Perquè així us enterareu de què és el que pensem. I si no us agrada com pensem, ens dieu als comentaris: tio, la sèrie de Batman Caped Crusader no m'ha agradat per això i per això i per allò. Vale? Poder hi ha dies que fem altres sagues, poder vinculades al món de DC o no. Es venen moltes coses, es poden fer continguts de moltes coses i hi ha una saga que no és de DC que incorporaré en el canal, ja està parlat, amb l'altre Krypton Bro, i deixo aquí la incògnita de quina serà. Deixeu als comentaris què és el que penseu. És una saga amb moltes pel·lícules, no és del món de DC, però té moltes pel·lis amb molts actors diferents. No dono més pistes. Res més, Decerus. Moltes gràcies per veure el vídeo. Espero que us hagi agradat aquestes reviews de la sèrie animada, de què pensem de la sèrie del Pingüino, que tenim moltes ganes, i de les 4 notícies de DC. Més vídeos al canal de DC. Moltes gràcies per veure'ns i fins aviat.